Quan vaig parlar al meu marit de la química que vaig prendre als col·legis de monges, em dia una cosa molt útil. El producte de la ciència és el coneixement, però el producte dels científics és la seva reputació. La reputació és important per ell. I quan m'hi vaig casar també esdevingué important per mi. Especialment quan em va demanar que l'ajudés en la seva feina. Us demanar això? Amb 13 anys? <laughs> Fiancure. Em sembla una edat tan jove. Ara sí que vaig haver d'estudiar química art també. Vaig fer classes amb Jacques Louis David, també vaig aprendre llatí i anglès, tot per ajudar el meu marit. Cada dia al laboratori faig una llista dels experiments que s'han de fer. Antoine diu en veu alta els números i jo els escric. Dibuixo les làmines per als seus llibres, els gravo. Ah, per això no teniu fills. Senyora Prisley, vaig ser jo qui va traduir el llibre Experiments sobre diferents tipus d'aires del doctor Prisley. Ah, sí? i els seus escrits sobre el flugist. El principi del foc. Una explicació per a tota la química. La seva explicació. Què voleu dir? Nosaltres no n'estem convençuts. Nosaltres? El meu marit no n'està convençut i, per tant, jo tampoc. Herschelen està convençut. Això diu en el seu llibre. Quin llibre? Sobre la química de l'aire i del foc, l'únic llibre que ha escrit. El meu marit mai no l'ha mencionat. Es publicarà aviat. Potser durant la vostra estada a Estocolm. Ah, així és aquesta l'obra més recent del vostre marit. El farmacèutic Schelle no és el meu marit. Herpol era farmacèutic i el pare del meu fill. Però és mort. I el senyor Schelle, un parent? Ell es va encarregar de la farmàcia del meu marit, a Copping, una petita ciutat a unes 30 llegues a l'oest d'Estocolm. Jo m'ocupo de la casa. Així ajudeu Messier Schelle? No pas en el laboratori. Però sabeu del seu llibre? Quan Carvillem, vull dir, el farmacèutic Schelle va arribar a la nostra ciutat fa 3 anys, ens explicà al meu pare i a mi el seu treball sobre els aires. N'estava tan entusiasmat. I quan es va realitzar aquest treball? uns anys abans, n'estic segura, el, el llibre ho explica tot. Coneix algú el seu contingut? Doncs esclar, el vostre marit. No va enviar a Herschel eh, fa tres anys una carta a París descrivint el seu experiment amb l'aire del foc? No sé que hagin mantingut cap tipus de correspondència. Li va estranyar molt que el vostre marit mai no li ho agraís? És que no hi havia res a agrair. Senyores, potser ens hauríem de serenar teniu raó. Demà, sa majestat, decidirà qui fou el primer. Això no és el motiu que ens ha fet venir. Així que us ha portat fins aquí? Mostrar al món el que ha descobert, Messie Lavoisier. Però fou el doctor Prisley qui feu el descobriment en primer lloc. Sento dir-vos que no hi estic d'acord, estimada madame Prisley. Ja heu suat prou. La vara de bedoll de la senyora Prisley està esperant. Anem. I no teniu fills? Quin dret té Frupol de preguntar-ho, si ni tan sols està casada amb el farmacèutic Xele. Jo sí que ajudava l'Antoine, tant al laboratori com al saló. Fa tres anys vaig ser a punt de tenir una criatura, però la vaig perdre. Quan Antoine analitzava com respirem, com crema el sofre, com millorar la pòlvora, les criatures van deixar d'interessar-li. En lloc d'això parlava amb homes, a mi si sí, Monge, a mi si sí, Laplace, a mi si sí, Turgot, però a mi no. Tot i amb això he ajudat Antoine en maneres que ell no sap i mai no sabrà. He d'anar amb compte amb Adam Prisley i ara ja ho veig també amb Adam Poole. No hem vingut a Estocolm a cometre errades, així que mantindrem converses de dones sobre els nostres marits, per descomptat, com en són de bons com els ajudem, amb la màscara de les dones, amb la cara dels homes en ella, somrient educadament. Però seguiran somrient els nostres homes quan els seus descobriments siguin qüestionats? Continuarem somrient nosaltres? Madame Poole sap de l'existència de la carta. Tinc por. Muchas de las mujeres científicas que ha habido a lo largo de la historia han sido o esposas de, hijas de, hermanas de otros científicos. Y el trabajo que han hecho ellas ha pasado, a veces se ha atribuido a, a este, o al marido, o al padre, o al hermano, o al compañero. Y, pero, por otra parte, hay el papel de, las, de la mujer. Que era esposa o compañera de un científico, y que muchas veces este científico ha podido desarrollar su trabajo o, o gran parte de él gracias a la colaboración o a la ayuda de la mujer. O sea, colaboración me refiero, no sé, por ejemplo, mujeres eh, que les ayudaban a pasar, eh, a, a, les copiaban pues lo que ellos los apuntes de ellos, otras que les hacían dibujos. Y luego las que, se cuidaban de ellos personalmente, de su salud, de, atenderle, de atenderles la correspondencia. y si volvemos atrás a la época de lavoisier, pues hemos de pensar que... Madame, o sea, madame lavoisier... es que mucha gente no sabe ni cómo se llama. es madame lavoisier. Eh, porque, y porque se habla solo de ella como su compañera. pero ella era una mujer que sabía ciencia. Eh, desde jovencita, antes, eh, incluso antes, aunque se casó con lavoisier muy joven, a los 13 años, eh, pero ella ya se interesaba por la ciencia. Las mujeres en el siglo XVIII no significaban nada, no tenían ningún papel ni en el científico ni en la sociedad en general. ¿no? Uh, Madame Loboisier es muy moderna además porque ella también es ambiciosa y deja aparte su vida personal, uh, decide no tener hijos, decide tener un amante, aunque a lo mejor ni está realmente ya enamorada de su marido, pero la causa y su cometido es su objetivo número uno en la vida. ¿no? Yo que soy hija de científicas, sí que puedo decir que cuando era pequeña, que he estado metida siempre en medio de un caldo de cultivo de, de muchos científicos a la vez, cuando mi madre llegó en el laboratorio a los años setenta y pico, pues realmente era la, la única mujer que había, ¿no? y en estos, en estos momentos solo hay un hombre. O sea que realmente ha habido una, una evolución enorme. También es verdad que cuando ella tuvo el doctorado era de las poquísimas y ahora hay un 50% igual. O sea que la igualdad en este momento ya casi parece ser que esté asumida.